Molt bon dia. Avui estem aquí per presentar la Diada de Mallorca de 2018 i els actes que l'en revoltaran. La temàtica, començarem per aquí, la temàtica de la Diada de 2018 és la interculturalitat. Ja vàrem anunciar fa temps que miraríem de donar-li una temàtica concreta a cada una de les diades. Vàrem començar la de l'any anterior en tot l'àmbit de la prehistòria, val? I enguany li volem donar el protagonisme a la interculturalitat. Per què? Pues perquè la nostra idea és que la Diada de Mallorca sigui una diada per totes les mallorquines i per tots els mallorquins. Mallorca, ja sabeu que ha estat sempre una terra d'acollida, una terra on múltiples cultures històricament han vengut fins aquí i s'han establert. I en ple segle XXI pues, som un exemple de societat intercultural. Això significa composada de moltes cultures que conviuen i que se comuniquen entre elles. No? I això és una de les característiques d'una societat moderna. Aleshores, nosaltres entenem, no som els únics, afortunadament, que l'interculturalitat suposa un gran enriquiment social i que, a més, és cabdal per a seguir creant una societat, sobretot, en pau i avançada. Per aquest motiu que he explicat, és per el qual se va decidir fer que la temàtica d'enguany fos la interculturalitat. Ara passaré a explicar breument quins seran els actes principals de la diada d'enguany. La diada donarà inici amb el pregó, que se donarà el dia 22 de desembre a Llucmajor. Hem intentat descentralitzar bastant els actes de la diada arreu de tot el territori de Silla i començarem amb aquest pregó que se farà el dia 22 de desembre a Llucmajor a càrrec d'una pregonera que serà Namalika Katir, que és una mediadora cultural que té un ampli coneixement sobre el que significa la interculturalitat, els seus avantatges, els seus reptes, les seves dificultats, que són prou coneguts per moltíssima gent en aquesta terra, perquè no tots són flors i violes. Evidentment, la diversitat cultural a vegades també provoca algunes tensions i aquestes s'han de conèixer, per això existeixen els mediadors culturals. I qui millor que una mediadora cultural amb moltíssima experiència i que a més té un origen que no és mallorquí, doncs mos pugui fer un pregó digne i acurat relacionat amb aquesta temàtica. Continuant el dia 22, a Llucmajor, després del pregó i a la llarg de tots els dies se duran a terme tot un seguit d'activitats per tota la família. Se farà teatre, cercavila, tiramfona, poesia, demostracions de ball, o sigui, hi haurà un poquet de dia d'inici de la Diada de Mallorca en el poble de Llucmajor. I se tancarà el dia amb el concert de la diada, que serà també a Llucmajor, a la plaça de l'Ajuntament, i el concert hi participarà un grup de ball mallorquí que se diu Xaloc. Després actuaran el grup Ocults i un grup que és una cantautora que se diu Su. Per qui no la conegui, S-U-U. Val? És una cantautora catalana que estic segur que agradarà moltíssim. A partir d'aquí, i fins a dia 30, doncs hi ha tot un seguit d'activitats culturals, com he dit, relacionades i marcades per la interculturalitat, arreu de l'illa. Seran activitats per a tota la família, per grans, per joves, per nins, i comptarem amb la col·laboració de fins a 13 municipis diferents, arribant a totes les comarques de Silla de Mallorca. Repeteix, la descentralització és una altra de les característiques de la Diada de Mallorca, la que li volem donar a la Diada de Mallorca. Pensem que és important que aquests actes no estiguin únicament centrats
A Palma, és vera que la meitat de la població de les illes resideix a Palma, però l'altra meitat no ho fa. Aleshores, és important arribar a tothom i que tothom se pugui sentir identificat amb la dieta de Mallorca i tothom la pugui gaudir. Aleshores, hi haurà actes, vos diré els municipis, de totes formes ens atendreu apuntats a la documentació que vos han donat. Són els municipis d'Inca, Vilafranca, Sant Llorenç, Petra, Bunyola, Algaida, Ses Salines, Campos, Sa Pobla, Son Cervera, Felanitx, Binissalem i, evidentment, Palma, també. A partir d'aquí, a partir de tot aquest seguit d'activitats, en les que no entraré a detallar, les teniu explicades en el petit dossier, vull també assenyalar els actes especials que tindran lloc en aquestes dates. El dia 29 de desembre tindrà lloc l'acte institucional en el teatre principal i serà l'acte on el president farà el seu discurs de la diada i també hi haurà tot un seguit d'actuacions artístiques. I després, evidentment, el dia 31, el dia pròpiament de la diada de Mallorca, el Consell de Mallorca participarà, s'unirà a la comitiva de l'Ajuntament de Palma a la Festa de l'Estendard, exactament igual que se va fer l'any passat. Aleshores, jo voldria que ens quedàssim sobretot amb aquestes tres qüestions, amb aquestes tres característiques. Per una banda, és una diada intercultural, volen que sigui una diada de tothom, de totes les mallorquines i tots els mallorquins, de la cultura que sigui, de totes les que estan presents aquí a la nostra illa. Serà una diada descentralitzada, amb el sentit de que hi haurà actes aquí a Palma, però també a molt de municipis arreu de l'illa. I sobretot hi haurà actes per totes les edats, hi haurà actes dedicats a totes les franges i també per compartir amb tota la família, donat que són unes dates que ja sabem que són molt adients per a aquest tipus d'actes. I poca cosa més per la nostra banda, això seria el que nosaltres hem preparat enguany per la Diada de Mallorca i a partir d'ara, si teniu qualsevol dubte o aclariment o el que sigui que no estigui en el dossier o el que vulgueu demanar, doncs aquí estem per respondre. Hi ha algun aclariment que estigueu interessats? Però si no... Sí. No hi ha hagut cap tipus de problema, simplement repetim el que vàrem fer l'any passat, que va anar força bé i la nostra intenció és que això sigui la normalitat a partir d'ara, o sigui, crec que és bo. Sí, estan convocats els batles, podran els batles doncs, que tindran els temps per venir o que podran trobar esforat per venir i participaran a la comitiva, exactament igual que ho vàrem fer l'any passat. Primer sortirien els batles, després la comitiva ordenada del Consell de Mallorca i finalment la de l'Ajuntament de Palma, que és qui té un poc la preponderància dins aquest acte de la Festa de l'Estendard. No? Si el desenvolupament posterior doncs és idèntic que l'any passat. Idò, si no hi ha més dubtes o més preguntes, moltíssimes gràcies per venir. Si sorgís alguna cosa, evidentment ja sabeu on trobar-nos i estarem encantats de donar-vos més detalls o d'aclarir qualsevol dubte que s'hagi pogut generar. Moltes gràcies.